Molt bé. Bon vespre i moltíssimes gràcies a tots per la vostra presència, moltíssimes gràcies a l'organització per haver-nos convidat. Jo vull venir en nom de Fra Roger Gastronomia i Cultura, que com sabeu ja du molts anys que està treballant per la recuperació sobretot de receptaris, també de dur-los, conjugant-los en present i en futur. I avui, concretament, el tema que mos ocupa en aquesta estoneta que tenim, espero no allargar-me massa, és el tema de Menorca, Regió Europea de Gastronomia 2022, la cultura de l'alimentació. Jo ara, com que avui estem, tots som persones conegudes, no? Crec que me senten de confiança suficient per demanar-vos si qui no té molta idea de què és Menorca Regió Europea de Gastronomia, qui té una idea vaga de què és Menorca Regió Europea de Gastronomia i qui té claríssim què és Menorca Regió Europea de Gastronomia. Començant per aquells que ho teniu claríssim. Aquells que teniu alguna idea vaga. Molt bé. I aquells que realment no us ha arribat res. Bueno, per tant, tenim... Constata, les vostres respostes molt amables, constaten que estem ja dins el nostre mandat, que aquest viatge va començar l'any 2018, ja som al 2022, en el tercer mes de 2022 i que encara han de posar un accent en la part de difusió. En aquest sentit, vos posaré, si me permeteu, un vídeo de 9 minuts que explica molt bé què és una regió europea de gastronomia, però m'agradaria sobretot també deixar uns minuts perquè pugueu fer totes aquelles preguntes que trobeu oportunes, qüestions que no us quedin clares. El que sí us puc dir és que tot això va començar l'any 2018, o sigui que ja fa un temps que ho hem anat treballant i que crec que si va arribar aquí, aquesta declaració, no és per casualitat, sinó per causalitat. Estic convençut que si no hi hagués hagut una feina prèvia, quan hauria arribat aquesta proposta no hauria arrelat. De fet, es va començar com a Illes Balears i no va anar bé. No va anar bé i ara, que ja es comencen a veure els fruits d'aquesta feina, ara diuen, com ho podríem fer això per... Bueno, és que tal vegada, ara ja és tard, tal vegada més endavant hi ha hagut altres regions que s'han despertat un poc més tard i s'han acabat incorporant. Ara ens està passant a Finlàndia, hi ha una regió que es diu Kuopio i ara s'ha descostat, que també l'integra, també vol ser regió europea de gastronomia. Bueno, beníssim, però ara ens concentrarem en Menorca. Per tant, vull rendir un homenatge a tota aquesta tradició diferencial que sempre el president de Fra Roger diu que és mil·lenària, no? Que Menorca sempre ha tingut una tradició diferencial i també és cert que les darreres dècades hi ha hagut un despertar gastronòmic. I jo vull deixar també molt clar que jo venc del món de la cultura. Soc membre d'aquesta casa de la secció filològica. Per tant, davant aquesta insignia concurrència i davant d'aquests ponents, jo parlaré del que puc parlar, que és de cultura, i puc aprendre molt i aprendre sobretot moltíssim de les vostres intervencions. O sigui que jo arribo a Menorca, Regió Europea de Gastronomia, des de la cultura, des del patrimoni, no pas des de l'agricultura o des del turisme. Us posi aquest audiovisual. Jo crec que és força il·lustratiu. Sent bé? The European Region of Gastronomy Award is an award that celebrates Europe's rich food, culture and hospitality sectors. But it's not just about that. We know that in bidding for such an award, regions can address important development issues, such as their health, food chains, and well-being. ICAT believes that regions in Europe have, in their food, heritage, landscapes, and traditions, unique selling points. We want to give visibility to these to help regions. And to be effective, therefore, we need to ensure cross-sectorial dialogue. This is, in fact, the first criteria and step towards obtaining the award. We need to work with the agricultural sector to protect regional plant and animal varieties and to encourage young entrepreneurs
to see farming as a vital and promising career option. We need to work with hospitality sectors to use and promote this regional diversity, to raise standards of service and introduce better storytelling capacity. And for this, we need to work with the creative sectors to reinterpret and reinvent products and services for everyone to enjoy. We need to work with agri-food and creative industries to innovate, repackage and rebrand products, thereby identifying the regions where the products come from and appealing to wider audiences. And why do we need to do all of this? Because if we don't, we may lose our distinctive selling point sooner than we think, and with devastating consequences not only for the environment, but for our health. Which is why we also need to work with educational sectors and artists to raise awareness amongst Europe's citizens. So therefore, with this award, we not only celebrate and give visibility to your region's great gastronomy, we aim to contribute to a better quality of life for all. We start from the premise that every region has unique plants and animal varieties, and that these over the ages have fed unique food traditions and recipes. And undoubtedly, these have also contributed to unique natural and built landscapes. Europe's regions hold a vast treasure trove that often the locals can take for granted, but that growing numbers of independent, adventurous travelers seek, because through different dishes, drinks, and in the right settings with the right music and ambience, we can learn about the life of individuals, of families, and of communities. We need, therefore, to take advantage of digital platforms to reach new audiences, ethical tourists that love good food and respect local traditions and cultures. By stimulating sustainable tourism, with visitors that respect our environment, and avoiding mass tourism that can often contribute to leakage effects in the economy, we will take much better profit of our regions. All of our regions are raising awareness amongst local citizens, taking people back to the farm, understanding where our food comes from. This is deeply important to this initiative. We're building long-term plans across the sectors. We're getting buy-in from public, private, third sector and knowledge institutions. We're building alliances amongst towns. Often they were previously competing localities, but now they're collaborating to support cross-marketing and branding across whole regions. And we're innovating on tradition to ensure that previously maybe difficult dishes or less palatable dishes can become attractive for both foreign visitors and younger generations. We're experimenting with smart events to ensure visitors stay over and spend more. Smart strategies are very important to our program, and educating about sustainable food, which means seasonal food, natural food, wild food, capitalizing on our natural resources. And we're experimenting with what makes us unique, what differentiates us, and we're, in doing so, ensuring quality, refinement, and conservation of food elaboration traditions. We're combining culture and creativity in interesting ways. We're having a complete rethink. We're linking urban to rural to raise awareness, but also to share knowledge on sustainability. We're basing all our ideas on using the very best quality of ingredients. We are looking to raise standards in all areas. All our regions in this platform are therefore working hard to support small and medium-sized enterprises in the hospitality industries. We're working for local hotels and hospitality to ensure 5-star comfort and 5-star personalized experiences. We're combining good food with local knowledge and relations and storytelling. We're working with artists to develop new, attractive, and more palatable dishes.
We're linking arts, creativity, and food. We're ensuring good food for everyone. It is often in lesser visible regions where we have been most impressed, where we've seen natural, unpolluted, healthy, and authentic land, where people have not departed from nature and the skills used in traditional production techniques. Dedication to responsible consumption of food is being rewarded. Finally, to say that together, our small but growing platform of dedicated regions are working together, sharing ideas, developing knowledge, and making shared initiatives. In short, each region that bids for the award have their own priorities and challenges, and they can build their bid and their events for the awarded year as they need. But all of them have in common that they hope to nurture, preserve, build pride, and share experiences as well as to innovate. Our platform is very young, but we've already attracted a lot of visibility. We've been on primetime television programs both in Portugal and in Greece. We've even been on MasterChef in Catalonia. We've been in major newspapers such as The Telegraph and featured in Lonely Planet. And we've been invited to major forums such as Expo Milan, Eurocities, IFAMA, and many more. The European Young Chef Award raised awareness about regional food diversity and allowed young chefs from each of our awarded regions to innovate on local recipes. What is more important is that they are now joined together in a platform and are committed to promoting in their careers in the future local food products and diversity. For this, we are very proud. This and many more initiatives will take place as this platform develops, and I look forward to welcoming you to our regions of gastronomy. Menorca, regió europea de gastronomia. En algun moment d'aquest procés jo he volgut, i sempre, mentre jo hi sigui de qualque manera implicat, sigui des de l'Institut Matriu de Gastronomia o sigui també des de baix, o sigui, com les tapadores de sandvitx, lluitant per aquesta cosa que realment penso que és molt positiva per Menorca, de cap manera permetré ni permetrem, els que som membres, que això es banalitzi, perquè això va molt més enllà de ser una marca, va molt més enllà de ser un mandat que és el 2022, vull dir, si és per fer tot aquest esforç pel 2022 no val la pena. És un programa d'actes però no només, i és un reconeixement internacional, sí. El que m'agradaria és recordar que Menorca és reserva de la biosfera, Menorca forma part de la declaració Dieta Mediterrània i Patrimoni Cultural i Material de la Humanitat, per tant, aquestes serien les coordenades, reserva de la biosfera i Dieta Mediterrània, on s'inscriuria Menorca, regió europea de gastronomia. El mes passat, el juny passat, va venir en Jordi Tresserras, president d'ICOMOS Espanya, i ens va fer una llista de tots els reconeixements que té Menorca i segells internacionals com a maneres de desenvolupament sostenible. I resulta que pràcticament de tots els existents els tenim quasi tots. Quasi tots. Tenim Pedra en Sec, Patrimoni Cultural i Material de la Humanitat, tenim Cetreria, Patrimoni Cultural i Material de la Humanitat, Vela Llatina, Patrimoni Cultural i Material de la Humanitat en procés, el Geoparc, que va quedar, crec que està en una mena de stand-by, però està claríssim que els valors geològics de Menorca són excepcionals, Menorca Starlight, Menorca Talaiòtica, Patrimoni Cultural Material de la Humanitat, que enguany tot sembla indicar que s'aconseguirà. Els itineraris culturals del Consell d'Europa n'hi ha, ara no sé el nombre exacte, però si n'hi ha una trentena, nosaltres participam en la majoria d'ells, fins i tot s'està plantejant un CIPAM, no? La possibilitat de demanar un CIPAM. Clar, quan tu mires tot això en conjunt, dius que Menorca té un valor universal excepcional, que és el que es diu sobre patrimoni mundial. Per tant, si les males notícies són que els propers temps no seran fàcils i que haurem de gestionar moltes coses,
La bona notícia és que nosaltres partim d'un lloc i d'una tradició i d'uns gens que ens han precedit que els haurien de rendir molt de respecte i molta memòria perquè ens situen en un punt de sortida molt millor que altres territoris, que per desgràcia no tenen tot això. Estic molt abrandat, però és perquè realment penso que la situació actual no és una situació fàcil. I també m'agradaria tenir un record per els sectors que estan altament impactats. El sector primari està altament impactat, la restauració està altament impactada, el sector de l'hospitalitat està altament impactat. Per tant, us ho vull transmetre en tota la meva il·lusió, però també en tot el realisme que això requereix. Molt bé, us vaig a presentar, us vaig a mostrar quines són les altres regions europees de gastronomia. Les altres regions europees de gastronomia són totes aquestes. Aquests territoris són part de la nostra força. Però un glopet, si no us importa. Són territoris que han passat, passen, segueixen passant i volen passar pel mateix procés, que compartim pràctiques, principis i valors, i són ara mateix 15, passades, presents i futures. Dins l'estat espanyol, Catalunya, tenim Catalunya, aquí està per anys, però ja us ho diré geogràficament, que m'ho sé millor. Miño, Coimbra, a Portugal, Catalunya i Menorca, estat espanyol, després tenim Lombardia de l'Est, Alts de França, sud de l'Egeu, Sibiu, Romania, Galway, Irlanda, Nord-Brabant, Holanda, Aarhus, Dinamarca, Trondheim, Noruega, Kuopio, Finlàndia, Riga, Letònia i crec que no m'he deixat cap. Són 15 regions i Eslovènia m'havia deixat. Són aquestes 15 regions. Aquestes 15 regions ara vindran el mes d'abril, aquí. Vindran aquí per conèixer Menorca i no només per conèixer-les, sinó per fer un intercanvi de bones pràctiques. Per tant, això us fa ser membres d'aquest lobby gastronòmic i alimentari que té uns valors que són molt clars i que són uns i que no són uns altres. Les regions europees de gastronomia són aquestes, no hi ha aquestes, unes altres i unes altres, són les que hi ha. Igual que també hi ha les capitals gastronòmiques d'Espanya, no? Aquestes són les regions que ara hi ha. Hem arribat fins a 2023 amb els de França, que és la darrera que està declarada. I també m'agradaria aclarir conceptes, perquè moltes vegades es parla d'ICAT, es parla de Menorca, Regió Europea de Gastronomia, es parla de la plataforma de les regions. Diguéssim que hi ha com a 4 coses, sí? Una cosa és el conjunt de les regions europees de gastronomia, són aquesta plataforma, aquestes 14 regions, amb les quals estem contínuament connectats i en les quals qualsevol iniciativa que tingueu, que vulgueu tirar endavant, que penseu que podem intercanviar coneixements, podem intercanviar gens, podem intercanviar agents pel que fa a mel, pel que fa a oli, pel que fa a vi, pel que fa a qualsevol agroturisme, qualsevol cosa, qualsevol àmbit, doncs aquestes regions estem en contacte continu amb elles, d'acord? Després hi ha l'Institut Matriu que vetlla per tot això, que es diu ICAT. És un institut, és una NGO, una ONG, que va sorgir a Catalunya de la mà de Germán Roca i de Nadaya Andot, que és una gestora cultural. I després hi ha també una tercera dimensió, que és un panel de 90 experts de tot el món en totes aquestes temàtiques. Això que fa? Garanteix que cada vegada que s'hagi de tractar un tema hi ha algú d'algun punt del planeta que sap d'aquest tema, d'acord? I després hi hauria Menorca. Menorca és un consorci que seria Menorca. Per tant, tenim el conjunt de plataformes, l'institut que vetlla per aquestes regions perquè ningú se surti del solc, tenim aquest panel d'experts independents que després poden fer auditories en un moment determinat, poden fer inspeccions i després hi hauria el Consorci Menorca. Per ser regió europea de gastronomia has de tenir 4 components. Has de tenir un component públic, un component privat, un component associatiu i un component acadèmic. I aclareix aquests termes. Públic, sobretot poder executiu. Privat, no pot ser empreses concretes, han de ser federacions o confederacions d'empreses o cambres de comerç.
sector primari també ja està representat, perquè si hi hagués empreses concretes, lògicament, ja hauríem begut oli, no? Perquè ja podríem mirar per si interès no general, sinó per si interès particular. Associatiu, això vol dir ciutadania organitzada per garantir el benestar social i ambiental, i àmbit acadèmic perquè si tot això no serveix per generar educació al llarg de la vida i no serveix per generar nou coneixement, tampoc no estaria funcionant. Quins són els 15 membres de Menorca, Regió Europea de Gastronomia? Tenim Consell Insular de Menorca, líder, tenim en Gonçal, que ens acompanya avui, això seria primer sector. Després de segon sector tenim PIME, CAEP, ASOME, les tres patronals, més bars i cafeteries, Menorca Restauració, Cooperativa del Camp, Cofreria de Pescadors de Mo, Cofredia de Pescadors de Ciutadella, Cofredia de Pescadors de Fornells. Després, dins tercer sector, tenim Fra Roger, Gastronomia i Cultura, tenim escriptors i periodistes gastronòmics i àmbit acadèmic tenim Escoles d'Adults de Menorca i Escola de Turisme de Menorca. Diguéssim, les rodes d'aquest consorci seria, lògicament, la sostenibilitat, és una paraula que ja també crec que, igual que abans avui me queixo un poc, avui, igual que m'he queixat abans d'aquesta certa de risc de banalitzar, també hi ha risc de banalitzar la paraula sostenibilitat, que sempre jo li afegeix, a banda dels pilars ambiental, econòmic, social, és cultural, crec que és fonamental, i també el fet que hi hagi agents públics, privats, associatius i acadèmics garanteix aquestes dinàmiques quartsectorials que requereixen una governança participativa de deber, no només de boca, sinó de deber, i que també evita els supremacistes de cadascun d'aquests sectors. Supremacistes, potser és una paraula un poc forta, però si fiem que només ho aclarirà l'administració pública, fiem molt. Si fiem que només ho aclarirà l'empresariat, també fiem molt. Si fiem que només ho podran aclarir les ONGs, també fiem molt. Si fiem que només generant coneixement o en l'educació, veiem també fracassos de l'educació, generalment també dels mons d'educació, si fiem que només ho aclarirà un d'aquests sectors, tal vegada fiem massa. O sigui, l'adequat engranatge de tots d'aquestes quatre parts, allà on s'ha aplicat, ha funcionat i el canvi s'ha produït. Per tant, què persegueix Menorca, Regió Europea de Gastronomia? Pretén un procés d'emancipació d'una comunitat i d'un territori. La transformació social que persegueix i l'emancipació que persegueix fa front a una inèrcia i fa front a una dependència. Això abans de Núria n'estava parlant, tots som un territori dependent, no? Per tant, la transformació fa front a la inèrcia i l'emancipació fa front a la dependència. També el que està molt clar és que, veient la que està caient, no podem esperar només que vengui de dalt a baix el canvi, sinó que el canvi ha de venir de dalt a baix i de baix a dalt. I això és el que proposi la Menorca, Regió Europea de Gastronomia. Per tant, jo vull, ben que dir-vos, que vos han de mestir a tots, perquè si no, no ho aconseguirem. Per posar una etiqueta més, per fer un any d'activitats, no importa com us hi posem. Això es tracta de dir, totes aquestes iniciatives que jo estava escoltant, perquè he arribat tard, me sap greu, estava fent classe a l'escola d'adults, tot allò que ja està succeint, que estigui en aquesta línia, el que hem de fer és fer-ho convergir i empènyer tots cap allà mateix i decidir des d'aquí què volem fer i com abordarem els anys que venen. Perquè són nosaltres que ho hem de fer. No hem d'esperar que ho decideixin a Palma o que ho decideixin a Madrid o que ho decideixin a Brussel·les. Som nosaltres com a ciutadans actius, tenim la capacitat de canviar moltíssimes coses. Vinga, idò, fem-ho, no? Això és un poc el que se pretén. Quins beneficis? Aquí se suposa que tothom ha de sortir guanyant d'alguna manera, no? El sector públic, jo crec que té poca cultura, el sector públic de l'estat espanyol i en general de les Illes Balears i en general de Menorca, té poc costum de realment treballar colze en colze des de l'equitat amb altres agents socials. Perquè el poder executiu s'arroga, per alguna cosa és un poder, no?
Però la gràcia de poder treballar amb altres sectors és que pot veure ratificades les polítiques que vulgui tirar endavant i poder sortir de les polítiques clàssiques. Si miram aquesta mirada cap a l'exterior, el que proposa ser Menorca Regió Europea de Gastronomia és tenir una agenda d'acció exterior, que no la tenim. No tenim les competències, tampoc. Les competències les té el govern balear. Però jo, el tema de les competències també me fa molta gràcia. Les competències els tenim, però qui els exerceix? És a dir, si nosaltres volem tenir una agenda d'acció exterior, no podem tenir una agenda d'acció exterior. Sí, i ja farem que el govern balear s'hi posi. Per tant, el fet de formar part d'aquest lobby alimentari i gastronòmic que lluita per uns valors de menjar saludable, ecològic, local, sobirania alimentària, alimentació per tothom, si tenim uns socis arreu d'Europa que ens hi podem relacionar i ens convé relacionar amb molts, anem a tenir una agenda diplomàtica i de relacions institucionals per generar marcs de confiança perquè les coses puguin passar. Si tu no te coneixes, no passarà res. Primer t'has de conèixer. Per tant, això, si el primer sector públic ho promou, realment tindrà un benefici que serà el vistiplau de la resta de la comunitat. Cap a l'exterior, promoció turística. Subtamàs, no? És un gran tema. La promoció turística, jo estic cansat de dir que no cal anar a fires ja. Deixem d'anar a fires. A les fires tothom és fantàstic, tothom és meravellós, no hi ha res lleig a una fira. No? El que hem d'entendre és que si tu vas a una fira, vas a la fluixa, no? A veure què pescam o te diríem unes xarxes d'aquestes que ho fan malbé tot. Del que es tracta és anar directament a cercar, ja no els turistes, no els diguem més turistes, anar a cercar els visitants que volem que venguin a Menorca. I els visitants que venen a cercar una experiència, que venen a cercar alimentar-se, que venen a menjar, que volen viure experiències amb nosaltres, al costat nostre, això és un segment que potser sigui més petit, però que en canvi allò que te repercutirà és moltíssim menys desgast per obtenir un benefici molt més gran. Per tant, deixem d'anar a fires. Si apostam per un turisme creatiu, que és el turisme creatiu abasta turisme cultural, turisme natural, turisme de benestar, doncs el turisme creatiu ja no parla de turistes, parla de visitants. Deixem de parlar de turistes. Menorca pot triar tenir visitants. Això no me fa por a la gent. Jo el que me fa por és que la gent no se gestioni. O sigui, la gent en si, és que l'any passat estaven saturats. Bueno, o sigui, tothom, aquelles cues d'anar a veure la posta de sol a Cavalleria. Això és un desastre. Que la gent vulgui fer una foto a la posta de sol, me sembla molt bé. Que sigui un atractiu a nit fer la foto d'Instagram a la posta de sol de Cavalleria, me sembla molt bé. Però és que això s'ha de pensar i s'ha de gestionar i s'ha de planificar. No, fes-us tiquets, bueno, quan s'ha restringit els accessos a les platges, tothom ho ha acceptat i no passa res. Però hem de posar els límits. I aquests límits els hem de posar nosaltres. Si no, és que el problema és que si no es posen aquests límits, les coses van descontrolades. Per tant, podem assumir més gent? Jo crec que la podem assumir mentre hi hagi la consciència que l'hem de gestionar en aquesta gent que vengui. D'acord? Cap a l'interior, els beneficis del sector públic, ja duc 30 minuts, és que s'ha de replantejar el model econòmic i productiu de Menorca, de dalt a baix. I quan aquí ratlla sector, del primer sector, el segon sector, el tercer sector, el quart sector i el cinquè sector. Han de pensar, si pensam que nosaltres podem tenir una economia absolutament diversificada i no totalment terciaritzada, hem de començar pel principi de tots els principis, que és el sector primari, i anar passant un per un, i aquí per què no hi pot haver innovació? Aquí per què no hi pot haver indústria neta? Per què no podem rellençar els nostres artesans? Quants oficis s'estan perdent? Hem de viure només de 2 mesos? Poden passar coses tot l'any? Bé, el sector privat ha d'obtenir benefici econòmic.
que Menorca està a Aiguacoll està claríssim. Ara, no a qualsevol preu. Per tant, tenim la sort, jo crec, us ho dic sincerament, que per primera vegada estem asseguts a una taula amb moltes persones molt diverses i que crec que l'únic camí que hi ha és parlar, entendre'm-nos, i quan després els pescadors es posen a parlar amb els hotelers, tal vegada ens enduim una sorpresa. Vull dir, que és necessari que hi hagi aquesta interlocució. Si no anem junts ara, quan anem junts? Que hem d'esperar més que passi perquè motseguem tots i Menorca, Regió Europea de Gastronomia, és un paraigües idoni perquè això es pugui produir. Després, el tercer sector, benestar social i ambiental, per sort tenim institucions com el GOP, que fa dècades que està lluitant per això, i es tracta també de dur les perspectives locals. Si això no duim a les perspectives locals i no activam cada ciutadà o no mos activam, no ho aconseguirem. És a dir, estem parlant d'un projecte d'illa, estem parlant d'un projecte de transformació de l'illa, a mitjan termini. Jo al final del 2022 m'importa fins a un punt. Clar que m'importa perquè vull que quan vengui totes les regions vegin que aquí tenim clar el full de ruta, però és el 22 i del 22 o sigui, honorar del 22 en endarrere i seguir treballant del 22 cap endavant. I després, Menorca és un lloc on tenim una sèrie de diferenciacions també educatives, 0-3, adults, etc., que hauríem de plantejar-nos si també ens podem convertir en un lloc on l'educació sigui una prioritat. Bé, aquestes diapositives us explico molt ràpidament en què consisteix aquest any. Ja hi ha hagut una obertura. S'abril, us esperàvem a tots a la trobada de la plataforma. Venen 13 de les 15 regions, ja han confirmat, per tant, serà molt gratificant poder tenir-los aquí. La cerimònia de clausura. Això és el que ve prescrit, diguéssim, per l'Institut de Gastronomia. I després hi ha 4 premis, 4 reconeixements, que això és una cosa que no sé com dir-ho, no vull, tot el contrari, vull donar-li molta importància, perquè ja tenim aquest dissabte el tercer jove xef, de Menorca. Treballar a la joventut. I el president és en Miquel Mariano, el nostre president. Això és una manera, aquests 3 ambaixadors, na Clara Florit, na Cristina Llorenç, i te sabrem els noms del tercer dissabte, són 3 joves que ja són els millors ambaixadors que podem tenir per l'alimentació i la gastronomia. Gent que té clar que ha de treballar amb els productes de la terra, que té clar que no hi ha d'haver aprofitament alimentari, que té clar que són els qui millor poden explicar Menorca en els altres companys de la resta de regions. Tots aquests concursos tenen una versió local i després una versió europea. El concurs al final és el que menys importa. L'important és generar aquesta dinàmica amb els Maria Àngels Cardona, amb el cicle de dietètica, en les escoles d'adults que tenim joves també, en l'escola de turisme, que cada any ells tinguin il·lusió de pensar que poden ser ells, joves, els millors ambaixadors que podem tenir. I ara ja us dic que dissabte tindrem el tercer. Jo he de ser un pitet per quan els veig, perquè veig l'il·lusió i l'empenta que tenen i que realment són els qui han d'escriure les properes pàgines. Després, el Local Food Gift Challenge fa referència a artesania. Aquest també serà la tercera edició, ja ha passat. Enguany allotjarem l'edició també europea. Posar l'artesania davant de tot, perquè una cosa que s'ha descobert, o hem descobert al llarg dels temps, és que el producte saludable, ecològic i local, moltes vegades, també ha fet alguna referència de Núria, no està explicat, no està narrat, no està ben embolcallat, no està ben contingut. No té cap sentit, per exemple, un producte que té uns valors nutricionals, que és d'aquí, que després ve aquí i ens dona una bossa de plàstic. Jo això m'ho he trobat, perquè jo vaig haver d'anar a fer quan això abans no era un concurs, havies de fer-ho dins el context tancat de les regions, i me'n vaig veure amb un embui de dir, és que Menorca no té productes de la mà, pràcticament, per poder compartir, o
Després, s'embolcall no té no explica res sobre quins valors té. La Noemí ho sabria dir millor que jo. Es tracta de crear una narrativa. Per tant, aquest concurs té dues derivades. Una és estris. Estris, per exemple, l'any passat va guanyar un morter, per exemple, fet de llenya d'uastre. Per tant, és fer que tots els artesans tornin a recuperar eines vinculades a les feines del passat, treballant en dissenyadors per donar-los una volta més, i després també a productes agroalimentaris embolcallant-los de manera adequada i lògicament sostenible, treballant també amb els dissenyadors. Han sortit coses meravelloses, des d'unes anelletes en forma de motlles de pastissets a uns gotets de gin que són de fang verds amb bonança vermella dins una capsa de cartró, untar a coques, que és també de llenya d'uastre, que fa un tall molt fi, no? Que això ho empraven antigament, i tot presentat d'una manera excepcional. L'any passat van guanyar millor producte agroalimentari d'Europa amb un tec que dues la cervesa talaiòtica, la mel i el formatge. No? Per tant, els artesans, que semblava que era una cosa, els artesans fan coses com antigoses, no. Els artesans són els millors aliats que podem tenir dins el món alimentari. Després, cinema. Per què cinema? Cinema és aquesta conjunció amb el sector creatiu, perquè el llenguatge audiovisual és un llenguatge òptim per poder explicar la regió i els valors de la regió a partir d'històries molt humanes. L'any passat també millor film gastronòmic d'Europa, també l'any passat. És la segona edició, enguany serà la tercera edició. El primer any es van guanyar algunes distincions, vam parlar de la maonesa i de la cuina de Sant Joan, però encara teníem un punt d'audiovisual promocional. I jo vaig insistir molt, no, hem de fer cinema gastronòmic, hem d'apostar per explicar, siguin a través de la ficció, del documentalisme, històries molt humanes. Jo vaig viure 3 anys davant dels mariscadors d'esport i aquells al·lots en remull tot l'any. Allò és una història per contar. Commou veure l'esforç, commoure i fer entendre les històries de les nostres persones. I el darrer aquesta és l'àrea més nova que té a veure amb les experiències. Les experiències són la llavor del turisme creatiu. Les experiències són la llavor del turisme creatiu en la mesura que creuen gastronomia amb patrimoni, cultura, art, creativitat, i també ho creuen amb excel·lència, amb hospitalitat i també amb seguretat, lògicament, amb seguretat alimentària. Són tota aquella sèrie de valors afegits que poden fer que una persona vingui com un visitant i vulgui viure al costat nostre aquestes experiències. I aquest tipus de visitant és un visitant que si ja vol viure l'experiència amb tu, ja està dins una altra òrbita. No té res a veure amb el turista. Per tant, aquest any serà el primer any que destacarem portals que es dediquin a 5 minuts! Que es dediquin... Sí, ja ho sé, que són les 9. Que es dediquin, sobretot, a... Per exemple, aquells que ja ho fan, beníssim. No és el mateix menjar-se una recepta de Fra Roger dins a Can Olivà que menjar-te la que teva. Però animar, per exemple, a camí de cavalls, que posin també la gastronomia, que posin l'alimentació. I ja per acabar... En definitiva, el que volem promoure és un canvi real per sortir de la crisi, per ser donar una mica de llum, i per això necessitam que tots mos activem i que tots mos posem en marxa per aquesta Menorca que crec que ja està superclara. Nosaltres estem en una posició geoestratègica per bé i per mal. Mos tocarà respondre, mos tocarà estar actius. No perdem el temps, avancem-nos, que no mos agafi el brau i que els estralls de la globalització els canviem des de ja per la glocalització. Lògicament, aquesta proposta no vol dir només mirar només local, hem de ser conscients del que està passant a nivell global
perquè si no, no prendrem localment les decisions correctes. Parlem de localització. En definitiva, això és el que perseguim. M'ha sap greu que anem molt malament de temps. Si m'agradaria poder respondre alguna pregunta si n'hi ha. Ja sé que és molt tard. No pot ser que no hi hagi preguntes. Vinga. Sí. Aquesta, diguem, acció gastronòmica cultural, diríem, com preveu rompre amb la, dic jo, presumible imatge que s'adreça a un poder adquisitiu en concret. És a dir... La imatge que dona de vegades és que aquesta alta gastronomia o gastronomia cultural s'adreça a un públic determinat que té un poder adquisitiu que se pot permetre aquest tipus de gastronomies o d'accions o d'actes. Com teniu previst, potser, rompre amb aquesta idea de que no, això està obert a tot el públic? No sé. T'agraeix molt la pregunta, perquè realment Menorca, Regió Europea de Gastronomia, va des banc d'aliments, va de sobirania alimentària abans que de alta cuina. És a dir, si ara només veiem abans alta cuina, és perquè estem dins una urgència sobrevinguda que no és la que toca. Perquè el que és important és que tothom pugui menjar i que tothom pugui menjar el millor possible i que nosaltres puguem decidir què volem menjar. O sigui, que per això he dit des del principi, no vull que us penseu que us estic fent volar un estel sense corda. Menorca, Regió Europea de Gastronomia, serà... El que passa moltes vegades és que el primer any, com que tothom està preocupat per fer les activitats, les regions desperten l'any següent. Tal vegada serà més important el 23 que el 22. El 23 tal vegada serà la pirotècnia. Està bé, però el que importa és el llegat que deixi i que realment siguem Regió Europea de Gastronomia prou temps, o els temps que faci falta, perquè tots aquells requeriments que nosaltres volem com a comunitat siguin una realitat. Clar que han de recolzar els nostres xefs. Clar que hi ha d'haver també una cuina de qualitat, excel·lent. Però és que tenim altres reptes molt, molt seriosos damunt la taula. Molt. Molt. Alguna intervenció més? Proposta? Comentari? Bueno, Jaume, moltes gràcies. Hem tancat gastronòmicament aquesta primera jornada. I res, bueno, sí... Una coseta. Sí, tenim un canal que és per incorporar-vos en això i per ajudar-vos a mantenir organitzat sol. Hi ha la figura de l'adherit. Els adherits us podeu adherir a la pàgina web i adherir-vos vol dir que tots, cadascú, des del punt que pugui, des del bar més modest a la granja més compromesa, a l'hotel que vulgui fer les coses d'una altra manera, tothom es pot adherir. I mos hem d'adherir perquè adherim-nos fem comunitat i fem pinya entorn d'aquests valors. Moltes gràcies.